Avui els parlem d'una història plena d'emoció, tragèdia, també d'èpica. L'any 1937, el periodista britànic John Langdon Davis va posar en marxa un projecte solidari internacional per ajudar els infants que patien les conseqüències de la Guerra Civil espanyola. Es tractava d'unes cases d'acollida que, gràcies a un sistema d'apadrinament internacional, va donar llar a més de 400 nens i nenes entre els anys 1937 i 1940. D'entre els padrins americans i britànics que hi estaven implicats, destaquen noms tan coneguts com, per exemple, els de Frank Sinatra, Ingrid Bergman, Peter Ustinov, Eleanor Roosevelt, entre molts d'altres. Per explicar tota aquesta història tinc a les mans aquest llibre, El xalet de Puigcerdà, el llibre que va posar al descobert tota aquesta història. El de Puigcerdà, la villa de Sant Antonio, concretament, fou el principal refugi del projecte Plan, que és l'ONG més antiga del món, impulsat per 3 anglesos i un australià, on s'hi van estar uns 130 nens i nenes que van desenvolupar diferents activitats a la Cerdanya. Gràcies a Plan es van apadrinar 400 nens i nenes entre els anys que comentàvem, 1937 i 1940. I entre aquestes nenes, la Pilar i la Isabel Carón, que quan tenien 8 i 9 anys, elles van estar en una casa d'acollida, concretament a Sitges. Després explicarem una mica com s'organitzaven totes aquestes cases, però comencem parlant d'aquesta història emocionant que es recull en aquest llibre, El xalet de Puigcerdà, d'en Jordi Finestres. Tu has explicat una mica el què, Jordi. Bon dia, benvinguts tots. Gràcies per acompanyar-nos als matins a TV3. Jordi, explica'ns una mica com arribes tu a la història. Gràcies. Tot va ser una mica una descoberta casual. Estem parlant del 2009, on tinc coneixement que havien hagut, entre les moltes organitzacions d'ajuda internacional als nens de la guerra, un programa d'apadrinament. És a dir, no era un programa d'adopció, no només era un programa d'ajuda, sinó era un programa d'apadrinament en el qual persones d'arreu del planeta, principalment, com bé has dit, d'Anglaterra, als Estats Units, d'Austràlia, el que feien era col·laborar apadrinant un nen. Com ho feien? Doncs a través d'una aportació cada mes. Els diners servien exclusivament per l'educació, el menjar per a aquests nens. I, a més, hi havia un intercanvi de cartes, de regals entre el nen i la persona que l'apadrinava. Tot això és el que avui en dia és Plan, una organització que continua fent la feina d'apadrinament en altres parts del planeta, especialment a Amèrica Central, a l'Àfrica, a l'Àsia. I el que volia conèixer era aquests orígens, qui té aquesta idea, com comença. I la pista és que tot comença a Catalunya, i concretament a Puigcerdà. El que volia conèixer eren els actors de tota aquesta història. Em poso en contacte amb Plan Espanya, on tenen unes oficines des de fa, crec, 10 o 12 anys, i la veritat és que no em poden donar molta informació perquè ho desconeixen. Em diuen que parli amb Plan a Londres, faig el camí, el recorregut, la instància, i diuen que els hi sona una història d'un origen d'un periodista, el John Langdon Davis, però que tampoc tenen aquests documents que jo busco. I finalment, a través d'una persona que conec dels arxius dels Estats Units a Washington, em poso en pista que aquests arxius podrien estar a la Universitat de Rhode Island. Em poso en contacte amb la Universitat de Rhode Island i em diuen, escolta, m'hem trobat unes caixes que encara no estan ni obertes, on hi ha tots els documents que vostè està buscant. Bàsicament, el llistat amb noms i cognoms de tots els nens i padrins. I la història és que tot comença a Puigcerdà, on els noms i cognoms, com els que tenim aquí, són gent de casa nostra, on no només hi havia una casa d'acollida a Puigcerdà, sinó que n'hi havia moltes més, a Caldetes, a Sitges, a Barcelona, i la història és que, vaja, jo dic que tinc ganes de descobrir això, i la gent de la Universitat de Rhode Island em diuen, escolta'm, si una persona ha trigat 40 anys en demanar-nos aquesta informació, dona'ns uns dies i t'ho farem arribar a casa. I així va ser. I aquí apareixen aquestes llistes. Explica'ns una mica com són aquestes llistes. Quina informació aporten de cadascun dels nens? De cadascun dels nens és la informació que s'articulava a través d'una fitxa que enviaven al padrí, on s'explica, evidentment, a banda del nom, de l'edat, també com és aquest nen. És a dir, quins són els seus objectius a la vida, què vol ser quan sigui gran, com és a dir, si és una persona tranquil·la, si és una persona més extrovertida, tímida, si té aficions. La majoria ens sorprèn, o no tant, estem parlant d'un context de guerra,
que els nois tots volen ser o aviadors... O mecànics. O mecànics d'avió. És a dir, hi ha una certa vinculació amb el tema de la guerra. Les noies, les nenes, tendeixen més a modistes, a feines segurament més que es poden arribar a entendre en aquella època. Però tots plegats tenen un objectiu en comú, que és ser gran, arribar a grans, fer una família, perquè realment, tot i unes edats molt prematures, estem parlant de nens i nenes, alguns de 4, 5, 6, 7, 10 anys, els més grans, realment agraeixen el que hi hagi unes persones que no arriben a conèixer mai, en el 99% dels casos, jo diria que no arriben a conèixer mai, però saben que hi ha unes persones de molt lluny, de molt lluny, de molt lluny, que gràcies a elles poden estudiar, poden anar cada dia a la casa o viure a la casa, tenir el menjar, i a partir d'aquí jo crec que s'articula una de les històries solidàries internacionals més boniques i emocionants i a la vegada, fins ara, desconegudes de la nostra història. I que ara podem conèixer de primera mà gràcies a aquest treball, també gràcies al documental que han fet la Cordèlia i la Clàudia, després en parlarem, però justament ara que parlàvem d'aquesta llista, en aquesta llista hi apareix, per exemple, la Pilar Carón, i posa d'ella 12 anys de Barcelona. El seu pare treballava a la indústria de la guerra de Catalunya. Evacuada de la Barceloneta durant els bombardejos. Vol ser actriu. Té una cal·ligrafia magnífica. I vostè va acabar sent actriu o no, Pilar? No. No va acabar sent actriu. Home de casa, em vaig casar i... Va ser mestressa de casa. Vostès són germanes, la Pilar, la Isabel. Com recorden aquella època? Estàvem juntes a la mateixa... 8 i 9 anys, estaven juntes? Juntes, sí. Com recorden aquella època? Vam anar a l'estiu, perquè allà nedàvem i tot, ens van ensenyar, després fèiem esport, i també ens donaven classes, perquè hi havia els nens i les nenes, érem dos. Llavors hi havia una classe que eren les nenes, una professora, i els nens a part, amb un professor. I llavors allà estàvem tranquil·les, menjàvem i tot, i fèiem esport, i corríem per allà, en fi, com nens. Què recorden, si els hi ha quedat algun record del tràngol de la guerra? Bueno, sí, els bombardejos. Recorden els bombardejos? Molta por i molta gana i fred. I quan van arribar, en aquest cas vostès van estar a Sitges. A Sitges. Per què van anar a parar a Sitges, ho saben? No, no ens van enviar allà. Però és que allà hi havia totes les torres que hi havia allà, totes eren de nens així, totes les torres d'allà. Estàvem a prop de l'hotel de Terramar, molt a prop, i teníem la platja allà mateix. Llavors sortíem, jugàvem, fèiem esport. Dius en el llibre, en començar l'any 39, Landon Davis, des de Londres, rep més notícies desagradables. Sitges està sent bombardejada intensament. Els nens de les colònies del Garraf són els primers de ser evacuats immediatament cap al nord del país, encara lluny de les tropes franquistes, per organitzar des d'allà la fugida a França. És justament en aquestes cases d'acollida on van a parar la Isabel i la Pilar. Com s'organitzaven, Jordi, el repartiment dels nens? I una mica, fins a quin punt aquests nens després podien tornar, si és que els seus pares no havien mort amb els seus pares? A veure, el repartiment es feia, primer comença sent una casa a Puigcerdà i després, evidentment, davant del gran allau de nens que venen de tot Espanya. Principalment, primer venen de les zones de Madrid, d'Andalusia, després venen d'Astúries, d'Euskadi, és a dir, venen en funció de l'abans de les tropes de Franco, dels bombardejos. Hi ha una coordinació absoluta entre l'organització, que hi ha aleshores a Plan, el programa d'apadrinaments, amb el govern de Catalunya, amb el govern de Companys, en el qual el govern cedeix aquest tipus de cases, de torres, que fins aleshores havien estat habitades, o fins al principi del conflicte, per gent que marxa a l'exili i s'aprofiten per acollir els nens, i es van distribuint en cases. És cert que cap al final de la guerra, això, davant de l'entrada o davant de la proximitat de les tropes de Franco, el que van fent és evacuant aquests nens, principalment al nord del país, van a Figueres, estan a Girona i finalment a França. Esclar, a França s'estaran per la zona del País Basc francès, però llavors què passa? Al tràngol de l'entrada de les tropes de Hitler a França hi ha una altra ocupació i, per tant, hi ha una segona evacuació de molts d'aquests nens que llavors van a Anglaterra. Entremig, però, com em preguntes, molts dels nens tornen a Espanya perquè són reclamats pel pare, la mare, per algun parent, per algun oncle, una tieta, i la majoria dels casos aquests nens tornen a Espanya. No pas perquè la gent de Plan no tingui el compromís d'acollir aquests nens, sinó perquè, esclar, amb l'entrada en conflicte d'Europa en guerra,
comencen a arribar nens d'altres parts de tota Europa, principalment de l'Europa central, de l'Europa de l'est, dels països ocupats pels alemanys, i, esclar, el que s'havia convertit primer en un programa d'aprenenaments de nens de la Guerra d'Espanya s'acaba convertint en un programa d'aprenenaments de la Guerra d'Europa. I davant d'aquest allau que passem dels 400 nens al 37 a milers a partir del 41, del 42, doncs es demana que tots aquells nens que tenen una persona a l'estat espanyol que els pugui acollir, doncs es tornen a Espanya a través d'una sèrie d'acords amb l'Església, principalment perquè els acords amb l'Espanya de Franco són inexistents. De fet, a l'any 40 hi ha alguns articles a la premsa espanyola on es qualifica aquest programa de plan com una qüestió de trata de blanques i d'esclavatge infantil. És a dir, no només no hi ha un agraïment a la feina que s'ha fet, sinó que realment hi ha un intent de desprestigi, d'insult, i, per desgràcia, de silenci de tants i tants anys, i això jo crec que explicaria el per què ha costat tant de trobar aquesta informació i, sobretot, perquè hem hagut de trobar aquesta informació tan lluny com és als Estats Units. Clar, i molts d'aquests nens també us ho deveu haver trobat. Vosaltres que heu estudiat, investigat el qui, que potser ja havien mort, alguns d'ells, no? M'estic referint a la Cordelia Alegre i a la Clàudia Aragón, que han fet justament un documental sobre tots aquests nens que van ser repartits en diferents cases d'acollida. Com ha estat aquesta feina de recerca, a part d'apassionant, sens dubte? Llarga i intensa, perquè vam començar farà ara un any i mig, a partir d'un article al diari Ara, que explicava la història aquesta que havia explicat el Jordi al seu llibre. I llavors el que més ens va cridar l'atenció era la llista que van publicar al mateix diari, que era la mateixa llista del llibre, i que hi havia més de 200 noms de tots els nens que van passar per aquelles cases. I va ser com una mena de repte i vam dir, podem començar a buscar aquesta gent a veure si, a més de la part informativa que trobem al llibre, doncs aconseguim trobar la part humana de la història, no? I sentir de primera mà el que va passar. I així vam trobar gent com les germanes Carón. Com les germanes Carón, que ens expliquen avui la seva experiència, com altres testimonis que es recullen en el llibre, que també es recullen en aquesta informació de l'Ara, colpidors, com un nen que apareixia amb una nota deixada pel seu pare i que el seu pare escrivia, diu, aquest és el José, jo sóc el seu pare, sé que em mataran quan caigui Santander i demano que tot aquell que llegeixi això tingui cura del meu fill, no? Imagineu-vos el John, un noi britànic de 30 anys que arriba aquí, que té ganes de viure l'experiència d'una guerra, d'explicar-la a la premsa anglesa, que es troba amb aquest nen. Clar, què fa el John? Doncs aleshores es posa en contacte amb gent d'Anglaterra, amb gent, diguéssim, que tenen un pes dins del món cultural, financer, polític, i els explica, escolta, m'he trobat aquest nen que li passa això. Imagineu-vos la quantitat de nens com aquest nen que necessiten ajuda, i comença doncs això, una campanya per demanar fons, per demanar la complicitat de la gent davant de la inoperància absoluta de l'oficialitat dels governs britànics. No sé si la Pilar i la Isabel poden recordar el que és per un nen en aquell moment el marxar de casa i el anar a una casa d'acollida on se us va tractar fantàsticament, on fins i tot veu poder ser felices en una època de guerra, però sens dubte allò va ser un trencament amb el nucli familiar. Com recordeu aquesta experiència? Home, trobava a faltar la família. Sí, no, des de luego. El que jo no recordo gaire era perquè era molt joveneta. I el que recordo és que anàvem a la platja. A Sitges? Sí, jo no sé el temps que vam estar allà, perquè estàvem a la platja, ens banyàvem, però després anàvem a les colònies de franceses i així, i feia molt fred. I no sé, és que no ho sé, el temps que vam arribar a estar allà. Potser uns... No sé, potser uns 6 mesos o així, perquè vam agafar l'estiu i vam agafar part de l'hivern. I llavors vam tindre sort de no poder anar a França, perquè la mare es va vindre a buscar. Llavors vau poder tornar amb la vostra mare. Sí, bueno, però els professors no volien donar. Van vindre a demanar-ho, la mare, i els professors no volien perquè es volien portar a França, es volien protegir, no? Com funcionava això? És a dir, quan, per exemple, un pare o una mare reclamava al seu fill que deia, doncs jo ara ja el puc tenir a casa, o com funcionava, per exemple, el reconeixement per part dels pares de dir no el puc tenir i està en perill amb mi i voldria que fos acollit. Bueno, era una època bastant convulsa, per tant, i era molt difícil, sovint no tenien comunicació les famílies amb els propis nens o amb les colònies o els organitzadors de les colònies. En el cas dels testimonis que hem trobat, la majoria van tornar, tots van tornar amb les seves famílies i els van reclamar. Va ser la família mateixa que els va reclamar ells.
Que bé, perquè t'anava a preguntar fins a quin punt, a més, donat que estem en un període de guerra, quants nens van entrar a les cases de colònies, o a les cases, i després ja no van tenir mai més contacte amb la família perquè la família havia mort o perquè havien hagut de marxar o el que fos. Al documental hi ha casos curiosos que cadascú té com la seva pròpia història de com va arribar a tornar. Hi ha una senyora que a casa seva... O sigui, ella era molt petita i llavors no recordava el lloc on vivia. I fins que la família no va estar buscant i buscant tots els nens exiliats, fins que no la van trobar, no va poder tornar. Clar, perquè ella no sabia com es deia la seva família, ni a quin carrer vivien, ni res. De tots els testimonis que apareixen al documental, quants han quedat fora perquè o no els heu pogut localitzar o no se sap una mica quina ha estat la seva evolució, no?, a nivell familiar? Uf, moltíssims. Molts que, per exemple, poden estar en aquests moments veient el programa i pensant, doncs, però si jo vaig estar en una casa, ara no sé si era una casa que formava part justament d'aquesta plan, no?, d'aquesta iniciativa solidària. El documental està rodat, però estem molt oberts a sentir noves històries perquè ens hem implicat tant en això que qualsevol nova persona seria tot un plaer. Vosaltres sou dues de les 4 que formeu part d'aquest grup d'estudiants del grau en comunicació audiovisual de la Universitat Pompeu Fabra. Com va anar el plantejament també al professor de que volíeu fer aquest documental i com l'ha rebut, clar, perquè és molt interessant. Vam trobar el tema quan teníem la necessitat. Gràcies a l'article aquest de l'Ara, que abans us comentava la Cordèlia, vam interessar-nos pel tema i vam decidir començar amb la investigació. I, com deia abans, es va convertir en un repte. Vam estar-nos 3 mesos trucant. Només trucant. Trucant i trucant. Vam fer més de 300 trucades. Algunes d'elles surten al tràiler del documental. I sí, és com un documental de detectius, d'investigació. I al final la pròpia investigació forma part del documental. La casa, actualment, què és la casa, aquesta Villa Sant Antonio, aquest xalet de Puigcerdà? Tenim imatges d'aquesta casa que podem veure. Són apartaments per gent que estiueja o que va durant l'any a Puigcerdà. És una casa fantàstica, pràcticament està igual en l'aspecte extern. En l'aspecte extern, a dins ja, diguéssim, ha canviat més. Aquí tenim l'Ingrid Bergman justament amb una iniciativa solidària. Aquest és el John Langdon, en un míting a Nova York, on reclama precisament de forma vehement. Aquest també és el John, amb la Patrícia. Sí, ballant sardanes a S'Agaró, no? És això? Sí. Una persona que, per cert, el John, després de tota aquesta història de la guerra, a partir dels 50, s'estableix a Catalunya i, de fet, els seus fills ja neixen aquí i és una personalitat que l'hem vist ara, doncs, això, implicada absolutament amb la cultura del país. Abans que ho comentàvem... Són imatges de felicitat, la dels nens i nenes que justament estaven en aquestes... Dins un entorn de desgràcia, tu veus aquesta imatge, aquestes rialles, i penses, aquestes nenes són felices. I comentàvem abans de noms importants de la gent del món, per exemple, de Hollywood, que precisament van voler, de forma expressa, abans has comentat alguns noms, Ingrid Bergman, Francis Sinatra, etc., de mantenir aquest cert anonimat per no, d'alguna manera, penjar-se la medalleta, diguéssim, de l'apadrinament, i el que farà és que molts d'aquests nens i nenes mai van saber que la persona que realment els va ajudar a fer-se grans eren personatges que després en poder veure o admirar o idolatrar en el cinema, no? La qual cosa realment, és a dir, és tan emocionant, evidentment, la feina anònima, la donació anònima de tanta i tanta gent d'Anglaterra, d'Austràlia, dels Estats Units, com aquests personatges que s'impliquen i que continuaran amb la feina d'apadrinament, no només amb els nens de la Guerra d'Espanya, sinó després amb els nens de la Guerra Mundial i fins entrat als anys 60. Jordi, Cordèlia, Clàudia, teniu necessitat ara de continuar aquest projecte d'alguna manera? Tu, a través d'un altre llibre que continuï aquesta història, vosaltres també buscant, no sé, més testimonis, la segona part d'aquest documental? Nosaltres encara estem intentant acabar aquest, que ja és prou feina, però realment és una investigació que no donem per tancada. Infinita, sí. Vam estar, això que vam dir, 3 mesos trucant, però cada trucada que fèiem ens portava un nou pas d'alguna cosa nova. I en el teu cas, Jordi? Jo em comprometo a ajudar-les i ajudar-los en tot el que pugui. Sí, jo vaig fer, diguéssim, la primera feina de descobrir una mica el què i el com. Ells han fet una feina impressionant. Però això no era una casa d'acollida, eren unes colònies. Eren com unes colònies. Unes colònies per la Cendeta i Fai. I el que cal és, encara aquestes històries,
històries que s'amaguen bé en arxius per tot el món, d'insistir-hi, de descobrir, perquè realment estem parlant de la vida, de la memòria de 400 nens i nenes, doncs imagineu-vos quantes d'aquestes històries poc explicades, mal explicades o gens explicades de la guerra encara es poden amagar en diversos arxius de tot el món, i realment és un plaer que entre tots plegats ens ajudem. I sobretot ara amb les noves tecnologies, que també ho poden facilitar. Pilar i Isabel, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres, tenir aquest testimoni excepcional de dues senyores que en aquell moment eren nenes que van viure en aquestes cases de colònies. En molts casos van ser cases d'acollida per la situació que s'estava vivint, la Guerra Civil. Moltes gràcies a tots per acompanyar-nos avui als matins a TV3. Quan falten pocs segons ja per 11:45, ara fem una petita pausa i de seguida parlarem amb dos estudiants del programa Erasmus que podrien acabar perdent un any d'estudis i una part dels seus diners si no reben la part de la beca catalana per estudiar a l'estranger, la part que correspon, lògicament, a la Generalitat de Catalunya. 2 minuts i sentim el seu testimoni. Fins ara.